L'única diputació que se va sumar en 2020 va ser la Diputació de Castelló. En 2021 es va tornar a repetir i ara aquest any per fi el tenim a meitat d'exercici, que els ajuntaments només s'ha produït aquest aprovament, rebran dins del mes d'agost rebran les quanties que es pagarà la Diputació a cadascun, 85 ajuntaments que rebran, municipis turístics, 1,5 milió d'euros. 1,5 milió que són 3 i que venen una vegada més a incrementar aquesta línia fonamental que té la Diputació de Castelló, aquesta línia estratègica d'ajudar als municipis, de donar-les recursos per a que duguen endavant aquesta majoria d'edat. Recordem que és el Fons de Cooperació Municipal, és també el Fons d'ajuda als municipis en risc de despoblació i este fons turístic, que com molt bé deia la diputada de Turisme, Virginia Martí, no existia, el va crear la Generalitat, però nosaltres des del primer moment el vam replicar per a que els municipis de la província de Castelló tingueren aquests recursos que són molt ben rebuts.